Sabíem que era un equip difícil de batre, que s'havia de treballar molt els 90 minuts. La primera part ens ha ficat moltes dificultats, en bloc baix, difícil de trobar passades per dintre, i ens ha costat d'interpretar el joc, i amb un gol aviat, amb una transició que sabíem que sortíem molt bé a Meslava, ens han fet el primer gol, el minut 3, i és cert que la primera part ens ha costat donar-li la volta. Però a la mitja part hem parlat dues o tres coses i l'equip ha sortit amb una altra mentalitat i d'una altra manera a la segona part, i li hem pogut donar la volta en un partit molt important, molt difícil, un camp complicat, i són tres punts que hem de valorar molt. Sí, penso que no és just la derrota, penso que hem fet moltes coses per poder sumar, però bueno, el futbol són gols i ells, bueno, han aprofitat un error nostre en un penal i una opció aïllada, quan estàvem millor a segona part, penso que estàvem millor, bueno, cosa de futbol, i ells ho han aprofitat i nosaltres, bueno, hem intentat amb tot, no hem pogut empatar i ja està. Al final el futbol són gols, ens han ficat dos, nosaltres un gol i han perdut. Futbol, a vegades són els capritxos, no? A vegades, no sé, hi ha partits que el dia de Badona que vaig xutar una vegada i guanyes 1-0 i ara doncs, perds. El futbol són dinàmiques, són estats d'ànim, i hi ha dies que fas més i no trobes, no? I jo penso que avui és un dia que hem fet bastant per poder sumar un empat, com a mínim. Jo penso que inclús més, que el rival pràcticament ha generat molt poc, però és futbol. El futbol, i a vegades, no aquí, a tots els postos, doncs, hi ha moments que tens encert, que no tens encert, que tens més sort, menys sort, i avui doncs, ha tocat una altra vegada creu, i el diumenge va ser també semblar un partit molt igualat. Bueno, ara està caient en contra i hem d'aixecar-nos. Bueno, tres puntes més que eren primordials avui sí o sí, venien d'una derrota, i ara arriba un moment que no es pot fallar, així que tot punt que sigui sumant és bo per nosaltres. Avui l'equip ha remuntat el marcador en contra, un plus més, no? Sí, hem fet una primera part, la veritat que no ens hem trobat, no estàvem fins, però bueno, la segona hem sabut donar la volta i al final hem aconseguit el que volíem, que eren els tres punts.